No, esteu amb mi o no? Jo estic al vaixell. No estem al mateix equip. Ah, no, jo he canviat d'equip. Joder, tio, ja havia sortit. What the fuck? A quin esteu? A l'altre que estàs tu. Al contrari, tio. En sèrio m'han posat a un altre equip? Eh? En sèrio m'han posat a un altre equip? Amb l'altre equip. Una puta, tio. Hi ha dos. Canvia't. Que pots canviar, si t'ho hem dit. Ho estic intentant, collons. Lluís, no Vale, t'enteres, ara. Lluís. I a quin equip esteu? Collons, al contrari està. A la patrulla, collons. Ah, Jo què sé. el tio, quin equip esteu? I n'hi ha dos només. Collo! Jo som molt llest, ja posa fins des de la Vinga, base som-hi. fins a Conyo. l'enlloc. On estàs, Guillem? Charlie. Sí, va, sí. Com hi caso en el cotxe. Vale. Where is the people? No sé per allà baix. Dispara per disparar. Oh, fill de puta! Oh, fill de puta! Fill de puta. Fill of a put. Uy. Hemos tomado el objetivo, Charlie. Hagas. ¿Qué anem a Eco? Sí. Ya, bueno. Eco, Eco, Reco, Beco. No, A ver, tío, a ver, tío. Toma headshot in the night. Headshot in the night. On sou, veiem. Està volat, tots. Guillem, Guillem, Guillem! Sí, l'he palmat. Perquè us he matat, no? Me cago en Déu, se m'ha bloquejat el ratolí, no! Joder. Està volat C i està volat de cop i volta. No hem fallat. Entrenada gratis. Hemos tomado Està pelat, tio. Què va dir? Collons. En sèrio. Me cago en Déu. Fill of a put. Estic molt manco, eh? Sí, jo també. Jo no. Ara moriré per dir-ho. Hola, Estic darrere teu. But ok. I moro, tio. Joder, tio, que mancoide. Però què passa? Però vaig a fer-me mèdic, almenys així et podré reviure. Ara bé. Oh, m'ha dado. Disparen des de super lluny, tio. M'ha dado otra vez. I a mi. I toma, venga ja, tio. Amb una ametralladora des de 15 quilòmetres. Tío, vamos. Joder, tio. Joder, tio. Corre, corre. Oh, m'ha dado. Corre. Merda. Aha! Suhiyar! Ai! Aha! Suhiyar! Ai! Hemos perdido el objetivo, Seni Charlie. tedavi etmeni ister misin? No em mireu atrás. Joder. Enrere. Oh, he mort. Joder, tio. Però no enrere, he mort. A ver. He anat per... Mare de Déu. Headshot in the night. Hòstia, Déu. Estan aquí. Escoltava. Willy, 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 Willy. Joder, tío. Están aquí. Escoltava. Willy, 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 Willy. Joder, tío. Vinga, va, hem de conquerir el castell. Hemos tomado el objetivo Eco. Vinga, ara Foxtrot. Que va, estan capturant Foxtrot. Ah, sí. Hemos Foxtrot. perdido el objetivo Foxtrot. On estan? Hemos perdido el objetivo. Aquí dalt, menys.
mort. Tio! Va pel cul. I va... Ah no, m'ha matat un altre, vale. T'ha matat el Franco, Guillem, o què? Eh? Qui t'ha matat? Em poso una sniper. Sí, collons, mira'l. Mira'l, està a l'altra punta. Mira'l. Però ja ve, Mira'l. ja ve. Ojo al sniper, ojo al sniper. Mira'l com ve. Mata'm a mi, no sé qui sou. Joder, tio, merda de pistola. O sigui, sou No. aquí al fons dels dos. A mi també m'han tocat, eh? I quan surto jo em dispara a mi només, el tio. Ja t'hi pena bé. Calla. Però, esteu a baix, baixo i anireu a baix. Jo estic a baix ara. Ara, abans no. Cony, per què he fet spawn? Us han matat, no? A mi sí. Boia! Heu vist, no? Médico! Willy... Hòstia, Déu, tio, me cago en la sniper de merda. Hòstia, Hemos Déu, corre, perdido corre, el corre, objetivo corre! Salta! Oh, et curo! 4, 3, 2... Vamos! I mort. Va, he mort. Oh! M'estan destrossant, tio. Una pipa des de l'altra punta, és per flipar. Però hi ha gent molt bona, tio. Com tu. Per exemple. Collons està passant, tio? Me cago en la puta! Oh! M'ha tornat a matar des de no sé on. Aquí davant, està davant, està davant! Rebenta'l! Tia Déu, ja. Que no sé disparar amb el rifle de sniper, tio. Si m'ho has dit tu, punta recta. Hemos perdido el objetivo. He mort, Lluís, per No, l'esquena. no, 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 no! Oh, no, que va, no moriràs. Fill de puta, tio, estava pitjant la F, joder! La F de Fortat, no? Oh, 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 Xiste de oh. merda. Bang! Joder! Els inferiors de Vaya potra que he tingut un altre cop. Ui, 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 ui! Està aquí fora! Uah! Me cago en Déu! Hemos Oh, tomado el está aquí. objetivo Charlie. What the fuck, Nini? Viu! Però què està passant aquí? No, no! Com m'ha agarrat? Granada gorda, granada gorda! Ui! Hòstia! Dos vegades he sobreviscut aquí. Ui, va, Dios. Joder. Granada gorda un altre cop! Marca... Ets... subnormal. Hola. Me cago en Déu. Guillem, estic a 5 metres a dalt, al pis de dalt. Tercera vegada que revisquen aquesta casa. Hòstia! Déu meu! He mort. I jo. Mare de Déu, però què està passant aquí, tio? Déu, que vinc. On sou? Déu que em portava bé, em sembla. Hòstia! Willy, Willy, Willy! Què, tio? Un altre cop, tio. On estàs? Hemos Aquí, Willy, anem a curar. Els Willy! Oh. He mort. Fins allà. Si l'he tocat, va, tio! Lluís! Necessito vida. Té. Sense anar ni judiciar. Per anar a gent. Fill de puta. Te están destrozando. On està? Toma. Paquete de chunche ese. ¡Un caballo! Uy, aquí voy. Toma. Es que no quiere que no, para.
I els l'estic Que matant... mancoide! Deltoide, l'estic matant amb Hemos el perdido deltoide, el o sigui, objetivo Bravo. amb el mèdico, tio. Tu! És el millor que hi ha, eh? Perquè els altres aquests són els primers que hi ha. Uah, mireu allà, tio! Sí, sí, estic marcant gent. No ja. puc. Però, tio, per què no l'he tocat, aquell? Portem una defensa complida, som uns cracs. Home, no. Granada! Hola! No ho entenc. Jo estic allà, Charlie, encara, fotent-li. Estic amb tu. Ah, val. Ara no. Ara m'ha matat. Qui t'ha matat? On està? A fora, aquí a la pedra, aquí davant teu. Davant hi ha una pedra. Sí. Està venint corrent ja, està sota la casa. Sí. Que vingui, que vingui. Hòstia! L'sniper, tio. Per si l'he matat, tio, l'he massacrat, tio. Com no mor? Pues que perdi la merda, no. Pues lo daba con otro cop, que bomba. Hemos tomado el objetivo, Puta! Joder, tio, no puc apuntar bé. Aguanta. Està l'sniper allà davant, el fill de puta. On està el tanc? Oh! Vés a cagar! Però hi ha un tio que fa la barca sempre i va fer el... Però hi ha un tio que fa la barca sempre i va fer el... ¿Cómo? ¿Qué diu? Un kit antivehículo. ¿Qué? Cógelo. Què és això? No sé, tú sabrás, ¿no? Què és això, tio? Dispara. Toma, acotxellao. Hijo puta. Què m'he tirat? Uf, alcanzada. Es un mazarazo. I una escopeta, tio, què collons porto? No m'entenc. Tío, kit antitanque, tío. Sí, Ya está. però no hi ha tancs aquí, hòstia. No, n'hi ha On un. estan? On? Hostiu, a Charlie. Voy pa allà. Hostia, este de así. ¡Oh! Run. ¡Oh, por esquina! Motherfucker! Motherfucker! Me han curado. Me han curado. Sí, hombre. Sí, home, tio. I tu et mato. Aquí, impressionant. Quin estil. El capità manco, tio. Aha. You need shot. Again you go. Zombie. Hijos de puta. M'amores ja, el cavall. Au, té. Li ha costat, eh? No, l'ha curat. Oh, hòstia. Qui puja al cotxe? Vale, no em va el cotxe. Hasta luego. Luis, no! A mi sí que em va el cotxe, chavales. Te l'ha curat i... Bueno, se l'ha adelantat, eh? Voy. Willy, sube. Ya, No puc disparar, però bueno. Va. Espera, en canvi, Willy, pilla tu la... Vale, Ja, està, va. no puc disparar, Que sí. Puc anar disparant, però... Per què no va, tio? Vaya puta merda. Som-hi. Hola. Bueno. Plom, aplicant. Vinga. Maniobra. Fàcil. Baixo. Joder, és que si no ho fem nosaltres, què? No ho fa ningú, aquesta merda. No. Hòstia puta, tio. Aquí que m'aniria de conya la metralleta. Surt! N'hi ha un aquí. Vale. És nostre. Willy, cuérdate. Uau! La puta! Des de dalt, Ens hem de moure, hem de sortir d'aquí. Seguirem gent. Mira. Just em revius i peta el cotxe.
Des del castell. No, jo estic rodejat! Me cago en Déu. Ja estava mort. Tàctica infal·lible. Bingo. Hem d'anar... Anem a l'Eco. Però des d'on? Des de tot arreu. No, des d'on anem a l'Eco? Molt Surto. xungo, tio, anar-hi. Tio, des de la base no tant. No? ¡Uy, va Dios! ¡No! ¡Ojo, sniper, sniper a Foxtrot! ¡Foxtrot! És que no està... Hem d'anar allà. Corre, corre! Movis, movis. Movis. Movis! Joder. Nois, estic a punt d'arribar. No, no! No, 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 Ai, no! estic a punt d'arribar! Ah! Oye, se va a volver loca. Hem d'arribar fins a la puta porta. ¿Quién? Mi polla en tu boca. Suhe a distància, cul·la! Què dius, tio? Què diuen aquest? Shit, fuck! Ens han tirat gas. Mungo xuculer. Vinga, vinga, va. Adem-ho a ser suar. Vinga, Willy. Willy, Willy, Willy! És mort? És mort, és mort! És un dels gossos! Ja, ja. Tio puta, em sap. L'he matat, Eliseli. Ah, ai, ai, ai! Ara voy, ara voy. El teniu a darrere! Està allà darrere, Guillem! Ho sé. O sigui, l'he massacrat. I tot i així no, Per què no em deixa apuntar, joder? Ara no em vau d'apuntar, no puc disparar. Joder, de veritat, vaya partida. Com no pots disparar, tio? Ara ja està, ja s'ha arreglat, però no veigui. Vinga, fem posicions. Jo faig posició de la planta. Oh, per darrere, per darrere! L'he matat. Ui, Willy, vas tu o jo? algú em revisqui. Oh! Oh, m'ha dado. Hòstia! De veritat, tio. No puc reviure, Willy, no podia. Jo no m'he agafat missió. Jo tampoc. No sé. No sé què tinc. Corri! Toma! Sei Ricotti. Fàbrica, No! Ha Bona estat derrota. ajustat, no? I ara m'ha de tocar a mi el Battle Pack. Què fa aquell amb la foto del DiCaprio? Ja. Battle Pack. Sabeu què? Mec. A mi m'ha tocat. A tu, tio. A tu és menys a mi.